Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Aquest divendres 18 d'octubre té lloc l'acte central de la 27a edició de la Nit de la Solidaritat que organitza l'Ajuntament de Mataró. Una nit de la solidaritat on es donen a conèixer, es posen en valor els diversos projectes impulsats per entitats maternines en suport a poblacions, en llocs, en països on realment hi ha moltes necessitats, sigui per la situació que sigui, per situacions bèl·liques, per situacions de fam, per situacions de sequera, i que doncs hi ha moltes entitats maternonines que treballen en pro dels drets humans i d'una vida millor per molta gent d'arreu del nostre planeta en països subdesenvolupats. Avui, però, aquesta nit de la solidaritat tindrà un motiu central, que és la situació que es viu a Nicaragua, amb un règim autoritari presidit per Daniel Ortega, que acumula eleccions dubtoses que el porten a presidir el país, amb una forta repressió també cap a la població, cap a l'oposició, amb molts líders opositors empresonats, amb centenars, per no dir milers, de ONGs declarades il·legals també a Nicaragua, i que a més acumula també, malauradament, la trista realitat de gent que ha mort assassinada pel règim de Nicaragua. És el cas de 325 persones que van morir en les protestes que es van esdevenir entre el 2018 i el 2019 i que ha provocat que hi hagi una associació, Les Mares d'Abril, que denuncia la situació que es viu a Nicaragua. Avui parlarem d'aquesta temàtica, de la Nit de la Solidaritat i en concret també d'aquest acte central d'avui, i a més parlarem amb una persona exiliada que ens explicarà el seu testimoni des del telèfon per mantenir el seu anonimat. Però passem a presentar en primer lloc a les persones que sí que ens acompanyen visiblement al nostre estudi Plató, que són la Sandra Garrusta. Molt bon dia, benvinguda. Benvinguda de nou. Gràcies. Ella és tècnica de cooperació al desenvolupament de l'Ajuntament de Mataró i també ens acompanya la Cristina Sarra. Molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Que és de l'associació de l'entitat Grup de Suport Com Vos. Com Vos amb bessa final, d'allò con usted, no? Sí, sí, sí. Explica'ns una mica com neix aquesta entitat i què significa aquest Com Vos. Mira, nosaltres, de fet, com a entitat, naixem com a grup de suport al col·lectiu Mujeres de Matagalpa el 2002, que era una organització de Nicaragua, i recolzàvem els projectes de solidaritat que es duien a terme a Nicaragua, campanyes de sensibilització, el teatre social, i el col·lectiu estava aquí com a entitat a Mataró i altres ajuntaments de Catalunya. La situació política a Nicaragua l'any 2018, com tu has dit, tantes entitats van ser tancades, entre elles la nostra, el Colectivo Mujeres de Matagalpa. Per tant, el Colectivo Mujeres, el grup de suport, ja no podia ser el grup de suport a un col·lectiu que estava il·legalitzat i al qual se'ls havia expropiat no només la personalitat jurídica, sinó totes les propietats, i això va obligar a fer-nos un canvi i orientació. El grup de suport Com Vos, aquesta paraula vos per nosaltres significa moltes coses. Vos és perquè a Llatinoamèrica vos significa tu, és la forma en la que col·loquialment en un espai de confiança, de respecte, ens tutegem, ens parlem, i vos perquè a Llatinoamèrica la Z no es pronuncia, també és voz per nosaltres, no? I llavors aquesta voz és amb tu, amb respecte, amb solidaritat cap a vosaltres, us donem també ampliant la vostra veu, no? I aquest voz vol significar tot això. Aquesta nit hi haurà aquest acte central de la Nit de la Solidaritat amb aquesta taula rodona que explicarà la situació que es viu a Nicaragua, amb testimonis que ho han viscut i ho viuen en primera mà, però durant tots aquests dies també hi ha hagut, i encara avui, una exposició que d'alguna manera, a vegades
jo, abans de començar l'entrevista, quan la comentaven, diem, tenim un museu, és un museu, és una exposició itinerant, però d'alguna manera se li diu museu, també, no? Un museu itinerant, no? Una exposició contra la impunitat. Expliques una mica, Sandra, aquesta exposició que es pot encara visitar a l'Espai Connecta, de Mataró, a la plaça de la Muralla. De fet, és, qui l'impulsa és AMA, és aquesta associació de mares d'Abril, que són familiars de persones que van estar assassinades, d'aquestes més de 325 persones que comentaves, i sí que és una exposició fotogràfica. El format és una exposició fotogràfica, però el rerefons és un museu contra la impunitat. És un museu de la memòria perquè no s'oblidin aquestes persones, per donar-los visibilitat als fets que van a passar, però sobretot a les circumstàncies sociopolítiques que hi ha a Nicaragua ara mateix i el dol que estan patint aquestes famílies d'alguna manera. Per això, exposició fotogràfica es queda petit pel que vol significar aquest acte. De totes maneres, si puc afegir alguna coseta. Això és un museu de memòria històrica. De fet, és el primer museu de memòria que Nicaragua construeix. Les mares que van, sobretot impulsat per mares i alguns altres familiars de gent que va estar assassinada, perquè aquesta és la paraula, assassinada, han hagut de reelaborar la història del que els va passar als seus familiars, perquè evidentment l'Estat ha fet com si això no hagués existit, o s'han inventat causes de mort que res tenen a veure amb això i s'han netejat les mans, i per tant han hagut de fer una búsqueda de què és el que ha passat i de reelaborar la història, perquè a part de demanar justícia, que és el que es vol amb aquest museu, es vol fer una reconstrucció del país des d'un lloc de pau, recordant el que ha passat, perquè el que està passant ara va passar amb la dictadura de Somoza. Llavors, la reelaboració de la memòria històrica és l'única via per no repetir patrons. Llavors, la importància no és només un museu, és un museu de memòria en el que es dignifica, però també es demana construir un país des d'un altre espai. Sandra, després comentarem com anirà el desenvolupament d'aquest acte, de l'acte central de la nit. Parlarem també de com estem col·laborant, cooperant des de les entitats de Mataró i el suport que s'hi dona també des de l'Ajuntament. Però abans el que farem és escoltar el testimoni d'una persona que va perdre precisament un familiar en aquesta repressió de l'Estat de Nicaragua contra els manifestants contraris a aquesta situació. Ella és la Victoria. Victoria, muy buenos días. Muy buenos días. Bienvenida, le agradecemos que participe en nuestro programa aquí en Mataró Radio. Y en primer lugar, preguntarle, usted está exiliada de Nicaragua. Hoy, estos días ha venido para participar en los actos de Mataró. Evidentemente, por la situación que vive el país, no podemos mostrar su identidad, por eso estamos haciendo también la entrevista vía teléfono. En primer lugar, Victoria, usted perdió un familiar muy directo, creo que un hijo, ¿no?, en la represión de abril de 2018. Sí, yo perdí, soy un familiar directo, soy la madre de un oficial de la policía que fue asesinado por el mismo Ortega y sus paramilitares y todo su equipo represor en Nicaragua. Y sí me encuentro exiliada aquí en España debido a las circunstancias, a las amenazas luego de que asesinaron a mi hijo. Pues yo denuncié de los 22 policías asesinados en Nicaragua, aparte de los jóvenes, que son más de 356 jóvenes asesinados que están documentados, sin meterlos, que todavía no se ha podido documentar por la situación que se vive en Nicaragua, porque no existen organismos internacionales, no tienen permitida la entrada para hacer las investigaciones correspondientes, no hay ONG que puedan apoyar, porque todas las personerías jurídicas de la ONG pues las han quitado y han expulsado a todas las organizaciones que apoyaban las manifestaciones para reclamar nuestros derechos. Entonces, debido a esas circunstancias, pues, luego que asesinaron a mi hijo, pues me tuve que exiliar a los 5 días de que asesinaron a mi hijo, porque debido a las denuncias que yo hice
nacional e internacional, pues llegó la persecución hasta mi persona, mi familia. Entonces me tocó exiliarme y la razón por la cual cuido mi identidad es porque tengo mi familia en Nicaragua todavía, tengo parte de mi familia. Entonces en Nicaragua es un delito manifestarse, expresar, denunciar. Entonces por eso cuido la identidad, porque con el hecho que yo aparezca en un medio de comunicación, pues la represión llega hasta mi familia. Es una forma de callarnos. El pueblo de Nicaragua está callado de mil maneras, y por eso desde el exilio, las Madres de Abril los hemos organizado para seguir exigiendo justicia. Esto no puede caer en la impunidad, y la memoria de nuestros hijos pues va a ser recordada, y este museo es una forma de tener la memoria viva de nuestros hijos, la voz viva de nuestros hijos, porque ellos querían un país con democracia, con derechos. Entonces, desde el exilio nos hemos organizado de diferentes formas, clandestinamente, y seguimos trabajando para lograr justicia y que la muerte de nuestros hijos no se quede en la impunidad y que esto no se vuelva a repetir. Entonces yo estoy participando acá con este espacio que me han permitido ustedes, y gracias por este espacio, por querer conocer y compartir la historia que vive Nicaragua, porque es muy importante sensibilizar a la población española, que se dé cuenta de lo que vivimos, que no solo Venezuela, no solo Palestina, no solo Israel, no solamente Ucrania, sino que también nuestro país es un país donde no se habla y vivimos peores violaciones a nuestros derechos humanos. Victoria, pero el régimen, Daniel Ortega, lo que ocurre es que él manifiesta que tiene la legitimidad para gobernar porque se presenta a elecciones y las gana. Bueno, en el 2021, bueno, las elecciones nunca han sido legítimas. Lo que pasa es que en Nicaragua todos los poderes están controlados por la pareja Ortega y Murillo, o sea, no hay separación de poder. Entonces, en el 2021, ¿qué fue lo que pasó? Echó preso a todos los candidatos que iban a la presidencia. Luego que los echó preso, entonces toda la población que estaba fuera, fue una estrategia de la abstinencia no ir a votar. Entonces, cuando la población no fue a votar, entonces se declara el ganador con el 99%, porque solo vota la población de él. Los presos, los candidatos que iban a la presidencia estaban presos, entonces no había contra quién competir, o sea, competir contra quién. Entonces, él se declara ganador de las elecciones, y no es cierto eso. Entonces, luego de que echa preso a los políticos, a quien se manifiesta, a quien piensa diferente, a los religiosos, luego los repatria, los manda a Estados Unidos, les quita su nacionalidad, les provea sus bienes, y luego los familiares de esas personas que han sido expulsadas de Nicaragua también pierden sus derechos. O sea, yo soy una de las personas a las que se le ha quitado la nacionalidad. Y ¿usted ha perdido la nacionalidad? Estado, los familiares no tienen, desaparecen todos los registros, tanto académicos como registros civiles, o sea, te borran Victoria, totalmente. Victoria, nos dice que usted ha perdido la nacionalidad nicaragüense. Así es, así es. Es decir, el Estado, el régimen le ha quitado la nacionalidad, ¿eh? Así es, una vez retirado. Que sos preso político o sos opositor al gobierno, en este caso yo solamente levanté mi voz denunciando lo que había pasado con mi hijo, y como de los 12 policías asesinados que eran que le servían al gobierno, entonces nadie denunció. La única persona que denunció fue mi persona, y fueron denuncias nacionales e internacionales. Entonces eso al gobierno pues no le gusta que uno contrarreste o que denuncie lo que se dio en Nicaragua. Entonces me quitan la nacionalidad, me confiscan mis cuentas, mi negocio, todo. Es que te quitan todo totalmente. Por lo que nos está contando, entiendo que no se habrá abierto a ninguna investigación para averiguar con lo que pasó, ¿no? 356 casos de los jóvenes asesinados, documentados con las organizaciones internacionales que llegaron en el momento de las protestas del 2018, que en ese momento todavía tenían permitido llegar, que no los habían expulsado, documentaron todos los asesinatos de los jóvenes, y hay documentaciones balísticas donde dice que los disparos eran tirar a matar, porque los disparos de los jóvenes eran cabeza, tórax, pecho.
Esa es la situación que se vive. Entonces, al denunciar o protestar o pensar diferente, es una razón para encarcelarte o expulsarte, echarte preso, bueno, el exilio, y te destierran. O sea, estamos en Nicaragua. Victoria, Victoria, ustedes han creado la Asociación Madres de Abril, entiendo que trabajando desde fuera de Nicaragua, actúan desde fuera de Nicaragua, ¿no? Exactamente, la Asociación Madres de Abril se inició en Nicaragua pensando de que esto no iba a llegar hasta donde estamos. Se inició en septiembre del año 2019, pero luego siguió la represión. Entonces, la mayoría de las personas que formamos parte de las Madres de Abril estamos una parte en el exilio y otras en Nicaragua. ¿Qué pasa? Que está en Nicaragua, no tiene ni voz ni voto por miedo, por temor, pero se está trabajando clandestinamente. Y todavía hay muchas familias que tienen temor, que ni siquiera se atreven a participar vía Zoom, vía telemática, por el temor, porque en Nicaragua están controladas, hasta nuestros teléfonos están intervenidos para intervenir las conversaciones. Entonces hay un temor grandísimo en Nicaragua. Victoria, ¿cómo valora el hecho de que en Mataró, aquí en Cataluña, tengamos una ONG, una entidad que precisamente trabaja para darles soporte, que es este grupo Con Voz, ¿no? Y además también el hecho de que el acto central de la Noche de la Solidaridad, la Nit de la Solidaridad, que tiene lugar hoy en Mataró, esté dedicado a la situación que se vive en Nicaragua y a la Asociación Madres de Abril. En primer lugar, quiero agradecer a las personas de que han hecho posible que la voz de los nicaragüenses esté en Barcelona, porque lamentablemente, pues, este espacio no lo tenemos en cualquier lugar de España. Yo me he sentido tan agradecida por este espacio que nos han dado y por querer difundir la situación, la grave violación a los derechos humanos que vivimos los nicaragüenses, la fuerte represión, y que debido a esa represión nos han obligado a exiliarlos a diferentes países. Entonces, para mí, esto lo valoro como un gesto de gran valor, porque es ser empático con lo que vivimos en Nicaragua, con lo que está pasando en Nicaragua, no ser diferente. Entonces, si nosotros no hablamos, no damos a conocer lo que vivimos, yo creo de que no nadie podrá saber qué se vive en Nicaragua. Y gracias a ustedes que nos han abierto este espacio, porque yo tengo la gran voluntad de decir lo que vive, denunciar lo que se vive en mi país, pero si no me dan el espacio como el espacio que me están dando ustedes, es imposible llevar esta historia tan triste que vivimos los nicaragüenses. Y gracias a las mujeres, estas grandes mujeres acá que se han organizado para también apoyar la causa de Nicaragua, el dolor de las madres de Nicaragua, del pueblo de Nicaragua que está sufriendo y llora y clama justicia. Entonces, desde el exilio nos hemos organizado para llevar esta voz a nivel mundial, que se conozca lo que vivimos y que queremos que haya justicia, verdad y no repetición. Victoria, le agradecemos muchísimo, de verdad, que nos haya atendido y le deseamos mucha suerte y que se resuelva la situación. Bien, muchas gracias a ustedes por darme este espacio de participar. Buen Gracias, día. gracias, Victoria. Gracias. A Sandra, Cristina, ja es poden treure els auriculars. Havíem pensat a fer una entrevista, una conversa telefònica d'uns 5 minutets, allargat una mica més, però el Val la testimoni pena, també sí. s'ho valia. En tot cas, Sandra, dediquem la Nit de la Solidaritat a Nicaragua, a la situació que es viu a Nicaragua, i des del punt de vista d'això, de l'oposició, de l'exili. Sí, correcte. Bueno, com deies al principi de la presentació, la Nit de la Solidaritat no només vol posar en valor els projectes als quals des de Mataró hem impulsat, tant com a entitats com des de l'administració de cooperació internacional arreu del món, sinó sobretot posar l'accent en alguna de les situacions on s'estan vulnerant en qualsevol racó del planeta els drets humans. I en aquest cas ens hem centrat a Nicaragua, i sí que organitza el que es diu la Nit de la Solidaritat, que sempre és un acte central, és un divendres, és un vespre,
però durant aquells dies al voltant d'aquesta data, que en aquest cas és el 18 d'octubre, que és avui, doncs organitzem una sèrie d'activitats sempre al voltant d'aquest tema. En aquest cas, doncs, amb el tema de Nicaragua, que creiem que és prou important, perquè a vegades està invisibilitzat, així com deia la Victòria, que hi ha altres coses que es coneixen, bueno, altres situacions que també són molt greus, com les de Palestina, Ucraïna i altres llocs del món on es coneix prou, perquè surt cada dia als mitjans de comunicació, però hi ha situacions com les de Nicaragua que no són tan visibles i aleshores és important donar-li voz. Com anirà l'acte central? Sí. Perquè hi haurà testimonis, no sé com ho farem. Heu mantingut també l'anonimat de les Correcte. Persones que hi participaran. Sí, participaran tres persones a la taula rodona, que són tres persones nicaragüenques, que bueno, hi ha una representant d'AMA, hi ha una persona... Associació de les Mares d'Abril. De les Mares d'Abril, correcte. Hi ha una feminista nicaragüenca defensora dels drets humans i hi ha un acadèmic exiliat. Totes aquestes persones són persones exiliades que hem de mantenir l'anonimat per raons de seguretat, ja ho ha explicat molt bé la Victòria, i es tractarà no només la contextualització, la situació de Nicaragua actualment, aquesta repressió, sinó també intentar veure reptes de futur. Com deia la Cristina abans, desgraciadament és una situació que ja s'ha viscut a Nicaragua, el fet de sortir d'un règim dictatorial i intentar reconstruir la pau i la democràcia. Aleshores, es troben amb aquest repte de nou i no volen cometre els mateixos errors, no es vol, d'alguna manera. Aleshores, realment és un repte molt important el que tenen per davant, perquè hi haurà algun moment que aquest règim estarà més feble i serà l'oportunitat d'intentar reconstruir això. Cristina, de quina manera treballeu, doneu suport des de Convós a aquesta situació i a les persones que pateixen Mira, aquesta nosaltres repressió? Nosaltres des del grup de suport com vos tenim diferents eixos d'actuació. Un dels principals és recolzar projectes sempre relacionats amb la justícia social. Abans estàvem més centrats en projectes de Nicaragua dintre de les fronteres de Nicaragua. Ara cada cop són més organitzacions del sud que tenen règims dictatorials, molta repressió, tenim molta gent que treballa des de l'exili, per tant, recolzant projectes del sud des d'aquest espai, també des de tot el tema de sensibilització i informació, com seria aquesta activitat, teatre social, xerrades i tot allò en el que ens conviden, i també doncs, amb organitzacions com Feministes Autoconvocades i altra gent que està treballant sobre aquest tema, doncs, col·laborant peu a peu i mà a mà. A veure, la nit de la solidaritat no només versa sobre aquest tema central, sinó que, com dèiem, també es posen en valor tots els projectes que es desenvolupen des de Mataró, i com que ens queden res, 3 minutets, Sandra, hi hauríem de dedicar també una estona a parlar de què es fa des de Mataró, des de les entitats, i com hi dona suport també l'Ajuntament, i què podríem destacar de l'any passat, que és el que es posarà en valor avui, no? Sí, correcte. Quan es celebra la nit de la solidaritat es posen en valor els projectes que s'han impulsat o s'han donat suport l'any anterior, en aquest cas el 2023, i nosaltres, bueno, l'Ajuntament de Mataró té el seu pressupost municipal per cooperació internacional, això no ho sap molta gent, però és així. En el seu moment, en els anys 80, hi van haver les protestes del 07 i aleshores a les administracions públiques intentem complir amb aquest compromís, i aleshores donem suport sobretot a entitats de Mataró que es dediquen a la cooperació internacional en diferents països, i cada any doncs, donem aquesta ajuda. Aleshores es tracta de visibilitzar aquesta acció que s'està portant fora de Mataró per part de persones i entitats mataronines, i aleshores, bueno, donem suport a projectes d'emergència sempre des de l'Ajuntament. Normalment són projectes impulsats pel Fons Català amb alguns dels seus socis que tenen repartits arreu del món. En aquest cas, en el 2023 es va donar suport precisament a les persones refugiades que fugien de Nicaragua per la situació de repressió i que estan a Costa Rica, i després el terratrèmol de Kurdistan, Síria i Turquia. I després hi ha diverses entitats com Fundació Vicente Ferrer, la Fundació Grup Tercer Món, fem també Ciutats Defensores, al Senegal tenim projectes també de salut, el dret a l'educació amb l'Escola Pia, amics de l'Escola Pia del Senegal. Sempre donem suport en aquest sentit. Aleshores, bueno, hi ha països en els que treballem
de manera contínua amb diferents projectes i en diferents zones. Però sempre a través de ONGs, d'entitats que des de Mataró doncs, desenvolupen aquesta tasca en col·laboració segurament amb altres entitats d'aquests països, no? Correcte. I no només, probablement no només es finança per part de Mataró aquests projectes, són projectes impulsats per les entitats de Mataró, potser amb aliança amb altres entitats, que executen directament entitats del sud global, és a dir, que el que fa l'entitat de Mataró és tenir un conveni o una aliança amb aquestes entitats del sud i són elles les que executen, detecten necessitats, etcètera, etcètera, en els seus territoris. Les entitats d'aquí s'encarreguen una mica de gestionar els fons, intentar buscar aquests fons, i a través del Fons Català de Cooperació, que és, nosaltres som socis, i molts altres ajuntaments de Catalunya, doncs es gestionen aquests recursos. Res, ens queden 15 segons. Cristina Sarra, per acabar, què hem de dir? Doncs, en primer lloc, penso que us convidem a tothom a passar aquesta nit per la nit de la solidaritat. La nostra responsabilitat des d'aquí també és fer d'altaveu a les veus que estan invisibilitzades en el món i per fer altaveu primer hem de conèixer de primera mà els problemes que passen. Així que veniu i escolteu des dels testimonis tota la història. Cristina Sarra, Sandra Garrusta, de veritat, moltes gràcies per haver vingut i, evidentment, també agraïm el testimoni via telefònica que hem tingut amb Victòria, la mare d'una de les persones que va perdre la vida en la repressió a Nicaragua. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, de veritat. I ho hem de deixar aquí. Com que crec que avui és divendres, doncs vinga, ens acomiadem fins dilluns. Adéu-siau.